especialment aquí a Eivissa, que alguns es volen erigir amb els salvadors de l'educació pública, de la sanitat pública, etc., se me'n posa els pèls de punta, perquè jo crec que la majoria de gent que estava aquí encara recordam com el darrer govern del Partit Popular en aquestes illes va provocar la mobilització ciutadana més grossa que hem vist a Eivissa, en pro de l'educació pública i en contra d'estil que ens va imposar el darrer govern d'embausar del Partit Popular. I no ho volem tornar a viure, això. Moltíssimes gràcies a la comunitat educativa que amb tanta dignitat i amb les samarretes verdes varen saber tornar a portar a les aules, juntament amb els governs progressistes, aquesta pau social tan necessària en el món educatiu. I tot això no ha estat casualitat. Ha estat gràcies a la lluita, en primer lloc, per suposat, de la comunitat educativa, però gràcies també als governs de Francina Armengol, que van tenir clar des d'un primer moment que si en algun lloc hem de tenir pau, que si en algun lloc hem de tenir seny, precisament és entre la comunitat educativa. Moltes gràcies. Generosa com ningú, solidària com no us ho podeu imaginar, la que m'ha ensenyat que els somnis sí que es compleixen moltes vegades i que hem d'estar sempre en el costat d'aquells que ho necessiten. Però per damunt de tot i en contra del que pot semblar en els que ens dedicam a això de la política, que m'ha ensenyat que el cor és el millor aliat del cap i de la raó. Moltíssimes gràcies, Francina, per tot-ho.